Jo vaig ajustar-me als 3 minuts, no? Inclús va ser menys. Yo estoy casi en una doble vertiente. No he ido a ofreceros un proyecto, sino a poneros en una posición francamente incómoda. He pretendido que seáis vosotros los que nos deis un proyecto a nosotros. Y jo penso que el tema de la crisi econòmica, de la crisi financera, ha deixat en evidència que molta banca tradicional estava fent unes pràctiques absolutament inadmissibles des del punt de vista ètic i des del punt de vista purament econòmic. Possibilitats de finançament n'hi ha, no? És de veres que n'hi ha que poden haver algunes dificultats, però per a obtenir un finançament el primer que fa falta és que el projecte sigui viable, que hi hagi implicació per part dels emprenedors o per les persones que s'involucren i tindre clar els objectius que se persegueixen, que siga un projecte sostenible i que no siga simplement una idea que ha faltat madurar, que és molt bona però ha faltat madurar. És a dir, el projecte té una viabilitat econòmica, no volem que guanyi molts diners i que el promotor es faci ric, que si es fa ric millor, però millor per a ell, però el que volem és que siga ric per a la societat en la que està. Para nosotros sería una idea genial que cualquiera de los bancos lo asumieran como propio y dijeran vamos a invertir por aquí, es un proyecto que no tiene una gran rentabilidad, però socialmente sí. I gràcies per l'oportunitat d'esta trobada i als representants de les 4 entitats que estan obertes a col·laborar des d'aquests valors bàsics que compartim. En un primer moment i en la possibilitat, entre altres peculiaritats, que puguen accedir a ell les famílies camperoles més necessitades, que poder costejar els costos quan cada mes tenen varios fills, es molt complicat. Entonces, ells fan una economia de subsistència agrícola, poder permutar la seva feina i donar els seus productes en els menjadors escolars.